that ship when it's the only way to get away. What they say, they don't mean. It's not fair to kill that dream. What they say. Avui estem aquí perquè vam convocar una vaga i avui era el dia de la conciliació amb l'empresa Escolar Est. Les nostres demandes són que es regularitzin totes les nòmines de les treballadores i que es passin a totes les treballadores a fixer continu. No Superman, no prophet, no rainbow serpent, no rocket, no picture, no angel, no underground city gonna save you, so what's the point? Després de la mediació, l'empresa ha cedit o acceptat les nostres demandes en forma de que 9 treballadores passaran directament a fix i discontinu i que es farà una formació per la secció sindical en què ens explicaran aquestes irregularitats de les nòmines que hi ha hagut en les treballadores. Estem contentes perquè hem donat un bon exemple que mitjançant la lluita podem defensar els nostres drets laborals.